joves exploradors arribar a la selva. Van carregats a les motxilles i un muntó d'utensilis per acampar i passar uns quants dies. Van en busca d'un animal en perill d'extinció. Quin animal estem buscant, professor? Una ola vellosa en què eren tots exemplars. Però tal nom no està conegut. Li diuen gallikuki. Gallikuki? Sí, és un pardal molt bonic, que quan te mira els ulls fa així. Que cuqui! Quina calor. Ui, quin mal, a veure si em fica el peu. Esta gent de la civilització no té moral. Ja parla. Ja de gallo. Són arbres parlants. Clar que parlem. Ja que sí. Perdó, senyor arbre, no m'havia fixat. Vaya en cop de la pròxima vegada. Sí, per supost. Per cert, coneixen vostès el gallikuki? Exploradors miren al voltant seu. S'han ficat d'acord per passar la nit i cadascú té una feina. Ficarem aquí el sac de dormir. Jo faré una fogata. Vaig per l'ella. De sopar es fiquen tots al sac. Estan tan cansats que s'adormen de seguida. Es fa oscur molt prompte a la selva. Els sorolls no són tranquil·litzadors. Un d'ells vigila, però s'adorm igualment. Així